espai resum setmanal, jo crec que sense cap dubte, parlar en Cristóbal Aguado, president d'ABA, és una forma perfecta de plantejar com està la conjuntura, com està la situació, per on van les coses i quines són les necessitats del sector. De cara a l'any que ve, i també, per què no, un poc com a balanç, encara que no anem a avançar-nos al balanç que fan anualment, però també com ha sigut este complicat 2018. Així que anem a saludar-lo perquè juga en casa. Cristóbal Aguado, benvingut a casa. Moltes gràcies, un saludo. Comentàvem fa un moment que quantes vegades ja en el Forcat tota la vida, no? M'ha vingut molt a gust i la veritat és que quasi la meva història està quasi nua al Forcat. Mira que conté vegades que la primera vegada que vaig fer el programa en la ràdio en aquell moment, el primer que vaig entrevistar va ser Cristóbal Aguado. Un honor, un honor. 20 anys ja d'això. I una satisfacció. No, Cristóbal, portes més de 20 anys de president, has estat vinculat tota la vida també en diferents càrrecs des del que comença la democràcia en ABA. Jo crec que poques persones tenen una visió tan clara de lo que és el sector, de lo que està seguint el sector i cap on va el sector. Però, lògicament, en aquests moments ens interessa especialment la campanya citrícola. I més quan hi ha hagut un moviment de xifres, jo diria que prou diferents, perquè l'administració, sobretot a nivell de tot el sector i tots els cultius, parla des d'anys de les últimes tempestes de novembre, només de 62 milions d'euros de dany. I vosaltres heu ficat xifres molt més elevades. E inclús plantegeu la possibilitat de fer protestes en aquest tema. Un poc per a dibuixar el panorama. Després de les pluges, ja ara parlarem d'Àuia, de Preus, de Sud-àfrica, però quines xifres teniu vosaltres? Quan hi ha reunió per a parlar del tema i un poc com està la situació? Jo voldria significar-te, Sílvia, que les cítrics són el cultiu més important que té la comunitat valenciana. Per tant, és un producte estrella que, a més, ens porta a tots els mercats del món i que fan que València, d'una forma, sigui un referent mundial en comercialització de cítrics frescs. I el funcionament millor o pitjor de la campanya té una influència tremenda en manteniment de població rural, en creació de riquesa i, d'alguna manera, en incorporació de jóvens. També en abandono de camps, quan les coses no van mal, perquè la gent es rendís. Enguany tenim un any molt especial i han tingut una sèrie de pluges. Ja tinguem al principi pedregades, xelades, etc. Però últimament ha hagut unes pluges que han estat molt de temps, que ha caigut moltíssima aigua, que ha desbordat moltes séquies i molts barrancs i molts riuets, que ha tirat molts marges i que al final ha fet molt de mal. Si contem els danys directes sobre la fruita, si contem la fruita que es va a perdre i si contem el valor perquè el mercat no va bé, perquè s'ha fet un embòs i el mercat no està funcionant bé, els danys que van a sofrir els llauradors valencians superaran els 163 milions d'euros en aquest moment. I només en el sector citrícola? Només en el sector citrícola. Perquè si torna a ploure més i ho fer en intensitat o s'allargara més, els danys podrien ser molt, molt superiors. I això és molt preocupant perquè fins al moment apenes han recibit només que bones paraules, compromisos de sol·licitar al govern que tinguen condescendència en el sector, en els llauradors, que s'estudiaran possibilitats de baixes d'impost, però la veritat és que una alegria d'una ajuda ràpida, bona i eficient a continuar treballant els llauradors que no tenen altre mig i que, des de luego, han perdut la collita ja al 100% perquè potser no tenien altre campet, no t'olvides que en València lo normal és el minifundi. Que n'hi ha molts agricultors que tenen taronges primerenques i que ahí es va tota la collita de l'any. Que han estat volcats, se fan ells la poda, s'ho fan tot i ara es donen compte que han treballat gratis per no treure res. I això és molt dur. Duríssim. I aneu, de fet, tinc entès, o almenys està prevista alguna reunió per plantejar solucions. Sé que anunciareu fa uns dies possibles protestes per aquest tema. Arribaran les protestes, no arribaran? Eres optimista, no eres optimista? Creus que se buscarà una solució intermitja? Algo que vos compense, que vos ajude? Bé, les protestes estan ja en el carrer. Estem comunicant a l'administració. De fet, li he enviat un escrit a la consellera d'Agricultura i, com no, al president de la Generalitat, demanant-li la implicació, comunicant-los que en ABA s'ha realitzat una sectorial citrícola, que el saló d'actes es va desbordar, n'hi havia gent dins i fora perquè no cabien dins més gent, i que la gent està molt enfadada. La gent veu que el d'enguany no té dret, que s'emporten les taronges, que molts mengen de les taronges i que no queda res pel llaurador, perquè està venent-se per baix del cost, estan perdent-se 4 cèntims per quilo la taronja i 5 cèntims i pico en la clementina. Treballar a pèrdues, això és arruïnar-se lentament per morir
lentament. I això és inacceptable. La gent d'ahir parlar de que gestions ràpides en l'administració, gestions ràpides en altres organitzacions agràries i el món cooperatiu, i que si hi ha que eixir al carrer, que estan disposats a eixir al carrer, alçar la veu, perquè en una democràcia uno va en totes les raons a explicar els problemes, a explicar als polítics que tenen que gestionar les coses i si no donen una solució, per lo menos els ciutadans sempre tenim la raó d'eixir. Ahí està el cas de França, ahí està el cas d'altres comunitats autònomes, que la gent és per alçar la veu i dir no estem conforme. I els polítics són per servir-nos a nosaltres. I els impostos que paguem són per quan necessitem l'ajuda que se mos doni. I en això se té que fer la bona gestió d'una administració. I així, de moment, la bona gestió en l'atenció als necessitats, que són els llauradors, els que cultiven i crien els cítrics, ni la tenim per part de la Generalitat, ni la tenim per part del govern d'Espanya. I va sent hora de que ens escolten i que ens donen, per almenys, la solució que puguen donar. Tampoc demanem peres a l'olmo, però el que demanem és que se demostri la bona fe, la bona intenció i que arriben on puguen arribar, però demostrant que ho fan. Bueno, doncs a veure si hi ha resposta. Aquesta carta, aquest contacte, esperem que hi hagi reunions, que n'hi hagi previst i si no, doncs anirem informant. El tema de Sud-àfrica, ja que estem parlant de citricultura, tu m'has explicat moltes vegades com funciona, a més, d'una forma molt detallada, i la gent no sap realment que el problema no és que el tinguem damunt, sinó que està a punt d'arribar. A veure, tu eres la persona que més vegades ha anat a la Comissió Europea, que més vegades ha presentat en les comissions informes. Jo crec que has parlat ja amb tots els eurodiputats que poden i han passat per l'Eurocàmera. Quin és el problema real del tema d'Àfrica, de Sud-àfrica? Bueno, Sud-àfrica és una part del problema. Parlem de que l'hemisferi sud, on està el cono sud-africà i el cono sud-americà, l'hemisferi sud produeix a contrastació. Quan així és estiu, allà és hivern, i quan així és hivern, allà és estiu, lògicament. Quan nosaltres comencem la campanya, el cono sud, d'on siga, en aquest cas Sud-àfrica, per dir un exemple, estan en el període de més madurez i acabant la campanya. Per tant, les taronges o mandarines tardanes són les que trobem en els mercats europeus, que és on anem nosaltres. Ells estan acabant la campanya i nosaltres estem començant-la. Com és normal, quan comencem, així tenim la costum de desverdissar. Ha fet diverses protestes perquè estaven exportant-se clementines, massatsumes i navelines que no es podien quasi menjar. Això ens perjudica tremendament. Quan la taronja i mandarina espanyola era una novetat, doncs naturalment, com era una novetat, els clients europeus ho compraven perquè feia temps que no en menjaven. Però ara les taronges no s'acaben en el mercat europeu perquè o són de l'hemisferi nord, que som nosaltres, o són de l'hemisferi sud. Sud-àfrica és una gran potència, però també és una gran potència Argentina, Uruguai, Xile, Colòmbia, Perú, que estan plantant barbaritats. Però Sud-àfrica té un conveni des de fa molts anys en la Unió Europea. I fa 3 anys, 2 anys i pico, se va renovar el conveni en un desarme arancelari molt important. O sigui que anava baixant a poc durant 10 anys, fins a arribar a l'arancel zero. Arribarà a haver un arancel zero per les taronges i mandarines sud-africanes. Exacte. Quan es firmà el primer conveni, ja fa un munt d'anys, Sud-àfrica era un productor especialment de taronges i valències. En aquest moment, en els últims 4 anys, Sud-àfrica està canviant el mapa varietal. I això està alterant el conveni que es va firmar fa molts anys i que permetien l'arancel zero en totes les mandarines. O sigui que cada vegada té més plantació, més planta de mandarina i estan ahí fent una inversió important. En els últims 4 anys, Sud-àfrica ha plantat alrededor de 8 milions de tarongers, que es diu molt pronte, de mandarines. Això va tindre una incidència tremenda enguany en Cano, però els plantats des de fa 4 anys, a partir de l'any que ve, començaran a augmentar la producció. I, previsiblement, en qüestió de 3 o 4 anys, el volum que n'hi haurà de producció de Sud-àfrica només, però que, ojo, se sumarà al d'Argentina, Uruguai, Perú i tots que també estan plantant molta mandarina, que vindrà al mateix moment, doncs vindrà a Europa. En la qual Espanya, si no s'alteren els convenis, si no n'hi ha una pràctica econòmica de gestió per part de la OCM de frutes i hortalisses i les OPEs comencen a actuar i la política europea dona facilitats per a desviar la indústria a
alimentació animal o a servicis, diguem, de salut, Sí, retirada i... hospitals i coses, segons qualitats, que vagin a cada lloc, frutes de primera temporada. Espanya, essencialment, perquè Espanya va ser la gran perjudicada d'estos acords, tindrà que fer una reconversió varietal brutal. Més d'1 milió de tonellades de primerenques s'hauran de traslladar tant de taronges com, per exemple, les navelines, com de pris i taronges extratempranes, que diguem, que tenen que canviar-se de lloc perquè estan mal ubicades, perquè el mercat, el que mana, les cadenes tenen molt que veure en el que posen en el lineal, però el que mana en Europa i en Espanya i en tots els mercats és el consumidor. I el consumidor és el que tria. En un lineal poden haver taronges de 6 països, però és el consumidor el que agarra la bolseta o el que agarra la fruta. Per tant, tenim que entendre que o se va en la màxima qualitat o difícilment aconseguirem un preu digne. I jo, enguany, vist el que estava mirant i les previsions que n'hi havia, perquè teníem un problema difícil per els calibres més menuts i que la campanya venia a retrasar, Sud-àfrica s'ha mantès en el mercat durant prou de temps perquè envien prou bona qualitat i aquestes varietats més tardanes, com venen més tard, poden estar en el moment en què nosaltres iniciem la campanya d'una forma més competitiva. O sigui, que per a dir-ho d'una forma molt senzilla, realment s'estan preparant. Efectivament. S'estan preparant per a començar a enviar-nos així mandarines quan nosaltres comencem la campanya i ells tinguin aracel cada vegada més baix. El conveni que fer alguna cosa per a protegir-se. El conveni que tenien l'estan aprofitant. El conveni que firmaren, en el moment que firmaren, ells tenien un mapa varietal. Aquest mapa varietal estan canviant-lo radicalment. I aquest canvi radical, això va a alterar i a perjudicar el mapa productiu espanyol i el mercat espanyol. I ens queden dues solucions. O Europa canvia aquests convenis, o Europa ajuda els agricultors espanyols a canviar el mapa varietal del principi per equilibrar-se en la demanda. I si no, els preus s'enfonaran al principi de la campanya i ho pagarem des de sempre, els llauradors, que som realment la moneda de canvi en cada acord internacional que fa la Unió Europea per vendre coses industrials i d'equipaments, etc., i que la moneda de canvi als altres països és l'agricultura. I l'agricultura és la nostra agricultura, l'agricultura mediterrània. I aquest és el problema. De totes formes, això és que acabes de matisar, lo de l'agricultura mediterrània, sempre ho hem dit. Nosaltres som la moneda de canvi perquè tu has estat a Europa més que jo he estat en alguna ocasió, i ells sempre justifiquen aquesta política dient que el balanç per a tot el global d'Europa és positiu per a Europa. Efectivament. Però no per a nosaltres, no te fastidia. Productes farmacèutics, cotxes, maquinària, robots, equipaments, i ahí ens posen a nosaltres, i clar, és positiu. Te deixa entrar, clar. El valor de lo industrial és superior a l'agrari i té més pes, però és fer rics a uns assassinant i matant a un sector com és l'agrari. Això ja és històric. Quan entrem al mercat comú, en recordem-se, en l'hemisferi nord, no contem en el sud, en Marruecos, cada volta que hi havia un acord de pesca, la moneda de canvi tenen les taronges. I al final tenien més drets en Marruecos per portar taronges a Europa que nosaltres. Perquè per poder pescar, doncs això. I al final comptaves els jornals, la població, la riquesa, tot, doncs no n'hi havia comparació, però clar... Però tu fas referència a l'agricultura espanyola. Què passa? Que la resta d'europeus que apliquen, tenen agricultura mediterrània, Itàlia, per exemple... Itàlia el que fa s'ho menja. Els propis italians? Claro, Itàlia ens compra moltes... És el que jo estic reclamant, no? És que Itàlia ens compra moltes taronges, a nosaltres primerenques també, perquè Itàlia s'ho menja tot. I Itàlia també n'hi ha un criteri que lo suyo és important, com en França. I consumeixen productes seus i després complementen en lo de fora. I això funciona així. França, naturalment, les 40.000 tonellades o 30.000 que tenen de clementines se les mengen totes i, a més, pagant un valor molt superior a les nostres perquè són de Còrsega, són seues, són del Mediterrani, de la vora del Mediterrani, al costat azul, i, naturalment, Grècia el que exporta és més testimonial en el mapa de primerenques, és més del muntó. Per tant, no té ningú problema. El problema grave el té Espanya. I Espanya no porta una política agressiva o, per almenys, de força en Europa per defendre els nostres productes. Allí estan els convenis en països tercers que podrien estar firmats i que no ho estan, perquè Europa firma per a importar,
pero para exportar firma a cada país. Y això és una debilitat d'Espanya, en este cas, que som un país netament exportador. Un conveni darrere d'altre, cada conveni a voltes dura 2 anys, en la quantitat de productes que nosaltres exportem és una locura, perquè serem molt vells quan ens tocarà el turno al nostre producte que volem negociar. I això no té sentit. Si no es pot negociar, se té que negociar, i si no es pot fer una comissió, se'n fan 25. I se negocien 25 productes al mateix temps, que són tot temes sanitaris, de seguretat, d'intercanvi, garanties per a ambes parts. I això és el que hi ha que fer. Però el tema del cono sur, tant americà com d'Àfrica, és algo preocupant que pot posar contra les cordes al sector citrícola espanyol perquè es produeix la distorsió en el mercat al principi de la campanya. I si al principi de la campanya cau, això és un desastre. Els mecanismes d'intervenció per equilibrar el mercat són necessaris. Europa se té que conscienciar i, des de luego, els estats membres, com és el cas d'Espanya, també. I la Conselleria de Cultura se té que implicar d'una forma total perquè no està fent-ho. I crec que tenim que donar solucions. Estem jugant en coses molt perilloses. En Guany, Sílvia, hi ha un problema més, ha añadit. El problema que té Espanya en la gestió de la campanya és que la indústria enguany paga una tercera part de lo que pagava l'any passat. Una tercera part? És un abús, és una burla. Si els llauradors valencians me feren cas, a la indústria no aniria ni una taronja. Les xafaria en un rodillo en punxes i es quedarien en el camp en terra. Com fan en França. Com fan en França, exactament. I en seguida la indústria sabria que si vol tindre taronges les ha de pagar en un preu just. No és just el que estem fent. I la desunió dels agricultors és la perdició del camp. Els llauradors tenim que ser més valents. Perdre 4 i perdre 3 no té diferència. Val més perdre 4 en honra que perdre 3 sense vergonya. Fer-se de valer. Exactament. Fer-se de valer. Això és el meu missatge. I el tema de l'AUIA, perquè és que no acabem en la guerra de l'AUIA. No deixem de tindre conflictes. Bueno, no vaig entrar en detalls perquè poden passar moltes coses en els pròxims dies i no m'agradaria ni avançar-me ni cometre una errada perquè no sabem què va ocórrer en negociacions, en acords i en diàlegs. Però és una llàstima que en el tema de l'AUIA se continuï a dia d'avui fent política. És un crimen, Sílvia, que es polititzen les coses. Imagina que es polititza la llum, imagina que es polititzen les carreteres, imagina que es polititza qualsevol cosa que siga d'interès. Això és un error. L'aigua no es pot polititzar. L'aigua necessita en Espanya, de cara al futur i en el canvi climàtic que ens ve, una agència de l'aigua, de tota Espanya, a l'estil d'Israel. I s'analitza les possibilitats de capacitat de tindre d'aigües, aigües subterrànies, aigües superficials, aigües depurades, aigües salades, tot el muntant global de l'aigua. I s'analitzen les possibilitats. I es fa una red de distribució, igual que es fa la llum d'alta tensió que n'hi ha en Espanya, que és d'Espanya, d'espanyol, de govern, igual se fa una red de distribució d'aigua en Espanya perquè circuli en la direcció que faci falta, però si volem tindre un camp verd, si volem tindre un camp productiu, si volem tindre un sector professional, l'agricultura del futur o és en aigua o no n'hi haurà agricultors. I és una responsabilitat gran del govern avançar-se als problemes i donar solucions als problemes. Els problemes es solucionen i, si és possible, se prevén i s'eviten tindre-los. L'aigua és un crimen que ho tinga un hort i que avui vega i demà no vega. Ni se pot castigar als arbres ni se pot castigar a la persona, perquè si no, els fills no es dedicaran al camp, aquesta persona abandonarà, es convertirà en una taca marrón d'incendis, de plagues i de multitud d'animals silvestres. I això no pot ser. Espanya està en el segle XXI i pareix que estiguem cada volta més arrere. Pareix que anem arrere a les guerres de l'aigua i als enfrontaments entre pobles i a les arques de pedres entre pobles a través d'un barranc. Això és inaudit que passe en l'Europa del segle XXI i en Espanya. I els partits polítics majoritaris tenen una gran responsabilitat. I és com s'assenten a una taula, com arriben a un pacte. I arriben a un pacte en les entitats i col·lectius per definir l'aigua industrial, l'aigua ciutadana i l'aigua agrària i com se dona servici i atenció a tots. Si hi ha que delimitar superfícies, les delimitarem, però assentats en una taula i, des de luego, a construir en positiu. El que no pot ser és, avui te doni aigua, demà no te'n done, ara no sé què, ara no sé quantos, i n'hi ha 50 puestos que l'aigua està anant-se'n al mar i en altres puestos ofegant-se. Això
és impropi del segle que estem I vivint. el més trist és que ara se justifica, ja veurem què passa, però que si són informes tècnics, com podem dir que Múrcia no necessita aigua? És impressionant les coses que estem escoltant esta setmana. És que últimament es diuen tantes mentides i quan hi ha gent que s'ho creu tot, perquè ara diuen... Si només hi ha que anar a Múrcia. Jo obrir els ulls, o anar a Alacant i mirar. Digues la mentira que vulguis dir, que enseguida tindràs 50.000 whatsapps de gent donant-te ànimos i dient-te i repetint-ho, i donant-ho per bo. I vivim en una societat que viu de l'espectàcul. I hi ha que fugir de l'espectàcul, hi ha que fer una societat més sèria, més racional, que llisca objectivament, que parlen els experts. Si ha que parlar d'aigua, tenen que parlar els experts. I els experts tenen que fer un anàlisi de possibilitats de conducció i tenen que fer els projectes de conducció. I els experts tenen que dir quina és la dimensió de possibilitats que té Espanya. Hasta quin volumen podem desalar, hasta quin punt podem agarrar aigües depurades, hasta quin punt se reutilitza tot. Ahí està, no tenen que inventar res, simplement hi ha que anar a Israel, que el tenim al altre costat del mar, que té molts més problemes que Espanya i que produeix molt més i el solventa molt millor que nosaltres. I diuen, és que ells són molt listos. Ells fa 50 anys quasi no existien. Han fet una societat en el tema de l'aigua que han donat un exemple al món i a més s'han dedicat a investigar per veure com en menys aigua i en millor distribució utilitzaven millor l'aigua. I nosaltres estem comprant molts equipaments d'allí. El que vull dir és que tenen moltes patents perquè han investigat, però han posat capítol de diners per poder investigar. I s'han rodejat de gent competent i han exigit que els investigadors investiguen allò que pot ser beneficiós. I el que no pot ser és que passi com en les taronges, en Espanya, en l'aigua. Que les varietats que més diners valen han vengut de fora, estem pagant uns royalties tremendos, i en l'aigua de reg, en els mecanismes de reg, en gomes de goteo, també són de fora. Ja seria hora que així s'espavilarem i que de veres apostarem per lo nostre, per consumir lo nostre, per investigar i generar avanços tecnològics nosaltres i vendre tecnologia nosaltres. Però hi ha que posar algú al front que tinga idees clares i que tinga voluntat clara de que treballa per a la nostra terra. I que deixi de polititzar i que deixi de conflictes en aquest sentit. El tema de l'horta no vaig aprofundir perquè ja me digueres en el seu moment el que pensàveu de l'esborrany. Esta setmana hem conegut, s'ha parlat ja del Pla Territorial d'Acció i Dinamització de l'Horta. Diuen que dins d'aquest pla n'hi haurà un Consell de l'Horta, que n'hi haurà un pla de desenvolupament, diuen ells, i tal qual, agrari. A veure si ahir podem fer alguna cosa, perquè no sembla que estiguin tenint en compte el més important, no? La rendibilitat de qui la manté. Bé, el que està clar és que s'ha presentat el pla de l'Horta i el que s'ha dit és que la persona important ahir, en aquest espai verd, és el llaurador. Molt bé. D'entrada ja diuen que contemplaran inclús invernaders, les coses estan canviant, han agarrat coses d'ABA, les expressions que donen són de voler buscar consens. Jo el que dic és que jo sempre dono l'oportunitat a que les persones i els partits polítics puguen rectificar, però els fets serà el que de veres marcarà la postura. Van haver possibilitats d'actuacions hípiques, van haver invernaders, van haver diversitat agrària, va haver política d'apoyo, però ara hi ha que aprovar pressupost. Naturalment, ens remitissin al pla d'estructures que té que desenvolupar la Conselleria d'Agricultura. Nosaltres hem participat prou, aquest pla és ambiciós, és molt bo, però aquest pla necessita molts milions d'euros cada any. I anem a veure si la Generalitat Valenciana, a més de tindre la idea i de buscar un consens el més ample possible, és capaç de posar els diners necessaris perquè anem contra rellotge. La mitja d'edat és la més alta d'Europa, el número de joves és el més baix d'Europa i la rentabilitat és de les més baixes d'Europa perquè les dimensions són les que són. Anem a tindre que fer un tratge a la medida, però aquesta medida tindrà que contemplar moltes coses si volem que el que se la posi el porta a gust del tratge. Així és que crec que és una assignatura que està el llibre obert, que tindrem que desenvolupar i el que fa falta és que l'administració de veres es banye i no es queden les paraules. S'ha millorat l'esborrany i ara falta que hi ha acció clara i diners. I per part d'ABA estem disposats a parlar, a dialogar, a buscar consensos, a reconèixer el que sigui positiu i criticarem el que no considerem positiu. Aquesta és la nostra missió i per això existim. Moniu, com va tot per la finca? Com va tot per Polinyà? La finca d'ABA, no te vull dir, també ha sofrit les inclemències meteorològiques de tot l'any. Portem un any
horribilis que li diuen habitualment quan parlen d'Inglaterra, de la reina, que diuen que era un anys horribilis d'ells. Però bueno, horribilis ha sigut l'any. La veritat és que han tingut algunes indemnitzacions, però com n'hi ha molt de material experimental, això no es pot assegurar. Això han sigut pèrdues totals. També l'edifici que tenim, que és bé d'interès cultural, ha sofrit danys importants. No tenim ninguna ajuda. Estem intentant a veure si és possible que algú ens ajudi a salvar aquest immoble, que és un crimen, perquè és del segle XIII, i seria una llàstima que es perdera. L'alcalde de Polinyà està manejant-se barbaritats, i jo li ho agraïsc a Òscar, però crec que estem fent tots un esforç tremendo. Ja hem elaborat, precisament aquestes setmanes, un pla director de com quedarà l'edifici segons en la Conselleria de Cultura pensen que podia ser la reforma. Ja no és el disseny primer que havíem fet buscant lo medieval, sinó què es pot aprofitar i com es pot reconsiderar per fer un bon aprofitament i que tingui el seu caràcter de tots els segles que han passat. Jo me pareix un projecte bonico, però que necessita una ajuda perquè val molts diners. ABA és una entitat sense ànimo de lucro i necessàriament tindríem que recuperar. Però ABA està centrat més que res en el que és lògic, en tindre allí molts cultius, en experimentar tècniques de cultiu, tècniques de poda, veure varietats noves, veure què podem ensenyar-li al llaurador que ve a veure la finca, què li pot servir, quins estudis fem de viabilitat segons una forma d'actuar o altra, quina forma de reg o de malla es posa en terra per ahorrar aigua, per ahorrar tirons d'herbicides, per ahorrar, en definitiva, i millorar la cosa. Com podem fer una lucha biològica millor i posar hotels d'abelles i coses perquè això, i insectes útils per depredar insectes mals. Tot això estem fent en la finca i és el que volem explicar, a part de ser una finca on se fan cursos de formació i treballem perquè la cosa arribi a bé del camp. Gràcies, Cristóbal, i molta sort. Estarem molt pendents del balanç de l'any, que arriba ara, quan arriben els Nadals o a principi d'any. I ja vegeu, esta és la realitat, la postura, el posicionament, els missatges d'un dels homes més volguts i valorats del nostre sector, Cristóbal Aguado.